en este conveni entre la UOC i l'Ajuntament de Vila-real per a tota la província, com està dient, totes les comarques, les illes veïnes, que són un nombre important d'alumnes que ja estan matriculats i que ara tindran més pròxim, com deia el rector, este servei al seu abast. Tant en la plana baixa com en la plana alta, com les comarques de l'Alcalatén i altres més properes. Sabem que les altres tenen més pròxim les altres seus, que són Tortosa o per al sud València, però en aquesta distància crec que és un punt estratègic Vila-real, un punt estratègic per a apropar la UOC al territori i per tant contentíssims com ho està el rector i com ho estem l'Ajuntament de Vila-real. És un pas importantíssim perquè realment la UOC vol estar allà on hi hagi un estudiant amb un dispositiu mòbil disposat a estudiar, quan sigui i on sigui, per una banda, i per altra banda tenir presència al País Valencià i tenir presència a Vila-real és un element importantíssim degut a que tenim una quantitat d'estudiants al voltant i que per altra banda podem crear una sèrie de sinergies i d'activitats en el territori que poden ser interessants pel territori i per la UOC. Evidentment, la presència de la UOC com una universitat diferent que ofereix formació sobretot a persones que volen progressar al llarg de la vida, doncs és importantíssim i per tant el que sigui coneguda i que s'implanti en els territoris doncs és fonamental per nosaltres i alhora pensar que podem col·laborar amb aquests territoris doncs amb activitats que siguin d'interès locals. Al cap i a la fi l'educació és global però s'ha d'adaptar localment a les necessitats de cada territori i això és el que la UOC pot ajudar a fer a les autoritats locals també. Estem parlant d'actualment entre 350 i 400 estudiants i més de 400 graduats. Estem profundament agraïts a l'Ajuntament de Vila-real pel fet que ens ha ofert tenir la seu aquí, que per tant aquest és un element importantíssim que ha posat a la nostra disposició els espais i les facilitats per estar presents a Vila-real.